les vides de la majoria de la gent, solidaritzar-nos amb la resta del moviment obrer del món. Però els militants del moviment obrer són així: plovi, nega, faci sol, faci pont, aquí estem una vegada més. Avui, a tot el món, milions de treballadors celebren el Dia del Treball, i a les comarques de Tarragona també. I ja fa 125 anys, quan el 1890, a les ciutats de Catalunya i també de la demarcació de Tarragona, de Reus, de Valls, de Tortosa, van celebrar per primer cop el 1er de maig, reivindicant la jornada de 8 hores i millors condicions de treball, i continuar amb els valors del moviment obrer, que podem dir amb orgull han estat els que ens han portat les millors quotes de benestar, de justícia social en la història de la humanitat. Ara, companys i companyes, ens toca a nosaltres continuar amb una tradició de lluita col·lectiva que ve de lluny i que ens fa forts i fortes. Ens toca a nosaltres no acovardir-nos, ens toca a nosaltres articular respostes a les múltiples agressions que patim, des del suport mutu, des de la solidaritat de classe, que és la forma com sempre hem guanyat els nostres drets, tant nacionals com socials. Si esteu aquí, hem de fer entendre a la gent què significa el sindicalisme, què significa estar afiliat i afiliada, ser delegat o delegada, perquè alguns no ho saben. Recuperar la militància és imprescindible si no volem que ens escombrin. Hem de retornar a l'orgull de classe, a creure'ns que podem recuperar les regnes de les nostres pròpies vides i canviar el curs de la història, com ho hem fet tantes vegades. Només hem de recordar com vivien els treballadors i treballadores de fa 125 anys i recordar als més joves i no tan joves que tot el que hem aconseguit i ara estem recuperant i ens estan robant no ha estat una cosa gratuïta, ha estat una conquista del moviment obrer. I expliqueu això, perquè ningú ho farà per nosaltres. El 1er de maig ens serveix per això, recordar d'on venim, remarcar el nostre caire internacionalista, per recordar fets que si no ho fem nosaltres no ho farà ningú i s'oblidaran ràpid. Per això, igual que l'any passat, voldria recordar ara i aquí un sentit homenatge a les víctimes de Bangladesh. Bangladesh, 24 d'abril de 2013, romandrà sempre en la nostra memòria. Fa uns 2 anys es va cometre un assassinat massiu, que fem nostre. El nombre de víctimes va ser de 1.117 i va haver més de 2.500 treballadors i treballadores ferits i ferides. És un crim, com és en nom de mantenir el cost del treball el més baix possible, en nom de la competitivitat, és a dir, en benefici del capital. Un bon aplaudiment per totes aquestes víctimes de Bangladesh. No els oblidem. Un crim comès per empreses sense escrúpols, espanyoles i europees també. Doncs bé, aquí la recordem. Tampoc voldria passar per alt un altre fet altament simbòlic i pervers de la barbàrie del capital contra la classe treballadora. L'assassinat de milers de persones que moren cada any al Mediterrani fugint de la misèria, esperant que algú els doni feina, encara que sigui per 4 rals. Perquè no tanquem els ulls, els que no moren en el viatge també són útils al capital, perquè sempre trobaran empresaris que els pagaran menys aprofitant la seva feblesa i al mateix temps els utilitzaran per pressionar els altres a la baixa. Aquests morts són el resultat de la política d'immigració de la Unió Europea i també són un producte de la globalització criminal que ens han imposat, d'un món que ens fa competir els uns contra els altres, quan hauríem de construir un món en el qual hauríem de cooperar els uns amb els altres. Un fort aplaudiment a totes les víctimes que hi ha al Mediterrani, sisplau. Per això calen els sindicats, això és el que li explico a la meva filla, per això calen, per recordar aquestes coses, per recordar aquests fets, aquestes idees, com aquestes, per combatre les injustícies d'ahir i d'avui, per denunciar-les i per canviar-les per una societat millor. El 1er de maig fem un homenatge als sindicalistes d'arreu del món, també els d'aquí, els de casa nostra, que lluiten cada dia, i aquí entre nosaltres en tenim una bona representació i que són un exemple del per què som imprescindibles els sindicats. Un fort aplaudiment pels de PortAventura, els de les empreses Virgínia, els treballadors de Correus, els de l'Hospital de Sant Joan,
tots aquests i molts que em deixo, que cada dia dediquen el seu temps a defensar els seus companys, a fer els seus serveis. I és per això que rebem i rebrem una llau d'atacs indecents dia darrere dia, des de les cavernes mediàtiques, una llau malvat de desprestigi, d'assetjament, amb l'únic objectiu d'afeblir-nos, d'acabar amb els sindicats de classe, els que tenim, amb els nostres encerts i els nostres errors, però els que tenim, però els que tots podem millorar des de la nostra implicació activa. Però, igual que volen acabar, i estan en camí de fer-ho, amb els habitatges socials, amb els serveis públics bàsics, amb tot allò que és nostre i forma part de la nostra cultura, per això estem aquí, per a conjurar, evitar-nos un any més que això passi. És també per la por que encara ens tenen que legislen contra qualsevol que s'atreveixi a aixecar-los la veu. És per això que utilitzen totes les seves eines per posar-nos la por al cos. Tenim més de 300 imputats a tot l'estat espanyol, als quals es demana penes de presó, en alguns casos entre 5 i 8 anys, com si fossin criminals. Doncs no, és un orgull estar a la vaga general, és un orgull fer de piquet, i és un orgull que no penso amagar la meva filla, i m'han de condenar per això que em condeni, però és una justícia. Exigim l'arxivament del cas, i des d'aquí que sàpiguen que tenen tot el nostre suport i tota la solidaritat dels companys i companyes de les comarques de Tarragona, i que sàpiguen que no ens aturaran, que hem estat temps més difícils fidels a la causa obrera i ho seguirem estant. No ens aturarem fins que recuperem cadascun dels drets socials, laborals, civils i democràtics que ens han robat. No ens aturarem fins a derogar les dues reformes laborals. I enguany, a més de les mobilitzacions, i això és important que ho sentiu, tenim una altra arma a les nostres mans, el nostre vot, i l'hem de fer servir. Hem de veure quins partits estan avui aquí entre nosaltres, qui són, mireu-los, i qui no està, perquè això és important. Qui sent la nostra causa com a seva i està avui aquí i qui no. Qui tenim al nostre costat. Hem de fer memòria, no hem d'oblidar. I hem d'exigir a qui vulgui el nostre vot que derogui immediatament les reformes laborals que ens han imposat, que sigui la primera acció quan arribin al govern. Les reformes laborals han estat l'atemptat més gran de les darreres dècades a la classe treballadora. Unes reformes que no només tenien dos objectius: alimentar encara més davant de la codícia empresarial i fer-nos dòcils, facilitant-nos l'acomiadament. No ens aturaran perquè nosaltres sí sabem el que és quedar-se sense feina i ells no. No volem un simple canvi de govern, sinó canvis de política. No podem permetre que condemnin els nostres companys i companyes, els nostres veïns, a la gent de les nostres comarques a l'atur, que ja tenim d'un 23%, pràcticament un de cada 4 sense feina, la meitat dels quals ja no cobra cap subsidi d'atur. Estem farts de veure que l'única feina que troben els nostres fills o la nostra gent són feines a hores, és a dir, jornalers, o a temporades, és a dir, temporers, diguem les coses pel seu nom, contractes que els aboquen, malgrat treballar, a pobresa i a la misèria. Molts joves que no tenen ni present ni futur per estudiar ni per treballar. No volem tampoc una societat en la qual moltes persones de més de 55 anys no poden veure satisfets el seu dret del treball digne. Aquí estan robant el seu present i hipotecant la seva vida futura, perquè els condemnen a unes pensions de misèria. Exigim als futurs governs sortints que tirin endavant un pla de xoc per als treballadors i treballadores de més de 55 anys. Un pla que hem calculat costa uns 1.300 milions d'euros. I que no ens diguin que no tenen diners, perquè per rescatar la banca i per rescatar el Castor en tenen de manera immediata. També estem aquí perquè deroguin les lleis antiobreres, com són la llei Mordassa i l'article 315.3 del Codi Penal. Ells volen acabar amb qualsevol mena de protesta, com deia. També estem aquí per dir que ja hi ha prou d'agressions contra les dones, amb tots els fronts. Aquesta gent les voldria de nou tancades a casa. La bretxa salarial entre homes i dones ha augmentat brutalment aquests últims anys. I també estem aquí per dir prou a les polítiques d'austeritat dictades per la Troika, una austeritat que només ha servit per transferir les rendes del treball a les rendes del capital. Estem aquí per dir que és mentida que estem sortint de cap crisi. Només estan sortint aquells que mai no han entrat a la crisi, les empreses de l'IBEX 35 i les de la banca, que continuen tenint beneficis escandalosos. Per això ha servit la seva austeritat, per pagar un deute que no és el nostre i molt menys de les futures generacions. Per això estem aquí, per defensar els serveis públics que són garantia de justícia social i d'equitat.
Ara bé, també faré una mica d'autocrítica. També us vull fer una pregunta. Per què han servit tants anys de diàleg social? Penso que per a res, ja que ells mai han aturat la seva maquinària destructora contra nosaltres. Vull fer una pregunta. Voleu dir que no hem estat massa tous contra el capital? Per què ha servit aquests anys de diàleg social? És una pregunta que vull que sigui un tema perquè a les nostres organitzacions en pensem. Potser hauríem d'estar més bel·ligerants amb aquells que no s'han donat ni pa ni aigua. Penso que és un debat, doncs, que està candent i que voldria que portéssim a les nostres organitzacions. Per acabar, sobre el tema nacional que també sortirà a aquestes eleccions, volem dir que tots els sindicats d'aquest país estem inequívocament pel dret a decidir dels pobles. El poble de Catalunya exigeix ser consultat i serà la classe treballadora d'esquerres la que lluitarà perquè es pugui exercir aquest dret internacional de manera democràtica, sense cap tipus de violència. La classe treballadora d'arreu de l'estat espanyol i d'Europa aposta per una aliança de classes, de la classe treballadora, per una aliança entre els pobles lliures. Perquè la unitat de classe i la cooperació entre els pobles lliures és i serà sempre el nostre objectiu. I ara sí que acabo perquè no cansar-vos, i ho faré com l'any passat. És veritat que el capital es va guanyant la partida, però no és només de moment, ja ho veurem. Visca el 1 de maig i visca la classe treballadora.